ja sóc aquí. Fa una estona estàvem parlant amb el Mag Pota del festival de màgia important que hi ha a la població de Tona. Doncs seguim aquí a Tona, en aquest cas en un altre parc, el Parc Roqueta. I seguirem això de la màgia, a veure si em surt i puc aportar el meu company de programa. Quim! Què tal? Ja el tinc aquí. Hosti. Hola, Quim. Menys mal, m'arribes a transportar 5 minuts abans i m'agafes els pantalons baixats, eh? Hosti, tu! L'has vist com funciona això? Sí, no, però un altre dia avisa, quan te'l transportis. Sí, no, és que la gràcia és fer-ho així. Perquè jo ja tampoc me'n vaig enterar, però... Em diràs tu qui seria ben trist reencarnar-me, com es diu això, desmoleculitzar-me aquí a Tona amb els pantalons com un pingüino. Mitja baixats. No, baixats del tot. Baixats del tot. No anem pas bé. Tu de la màgia, tu que ets un home que saps fer moltíssimes coses, la màgia se't dona bé o no l'has provat mai? Tot, ara no em vull posar profund, amic Sebastià. Sí, ara no em fotis un discurs tampoc, eh? Amb un sí o no en tenim prou. La màgia és necessària per viure, però tot té truc. Ai, que tendre. Tot és una enganyifa. Que tendre. Tot és una enganyifa, en el fons. Tot és una enganyifa. Llavors, jo tinc unes mans ràpides, vull dir que soc guitarrista, tinc un trèmolo flamenco que et monto la maionesa en mig minut, així. I no anava a dir coses més... No, és igual. Deixem-ho estar aquí. Però no en tinc ni punyetera idea. Si fer aquests jocs de mans que saben, que te les explica un cunyat borratxo, fot 50 anys, però no en sé d'aquests fins, això. Tot així m'agrada, mirar-ne, aquests que amaguen la carta aquí darrere. Home, sí, et donen... Van així, i apareix la carta aquí, i de cop... Sí, no, la veritat, i aquest festival d'aquí a Tona ha agafat un caire important, clar, porten 7 anys ja fent-ho, i passa el bo i millor de cada casa. I són jocs de cartes només o també hi ha... No, de tot. O sigui, hi ha un tio que es tanca en una banyera, per exemple, es lliga amb cadenes i llavors apareix per darrere o...? Jo fins aquí no ho sé, però pot ser que passi tot. Sí. Passa que, clar, necessites més infraestructura, perquè una cosa és portar un joc de cartes a sobre... Sí, no, home, aquests ja venen preparats, sí, home, porten... El sarcòfag de Tutankamon per fotre de dintre, amb unes punxes i... Sí, no, que els hi claven l'espasa per allà al mig, els parteixen o els posen aquell moble que se separa... Exacte, 5 o 6 espases, que sí. Sí. Tu també saps fer de jocs de mans o no? No. Vas tenir un Màgia Borràs de petit? Això sí, el de màgia sí que ho vaig tenir. Que, per cert, quan hi penses una mica era molt cutre en aquell moment, però bueno... Bueno, però ja fa ballar el cap, eh? Però ja feia, sí, la vareta màgica aquella, que tot plegat era forta, tot plegat no... No, i és curiós perquè això es veu que rau justament a desviar l'atenció cap a una altra banda. Fa uns anys vaig veure allò que t'envien per internet, un meme, que hi havia una senyora molt fumadora, o sigui, amb el pit carregat, allà parlant amb uns senyors, amb un cercle, i era tant el volum de la senyora que hi van fotre un tio amb una màscara de goril·la darrere d'aquesta gent i no la veies, ni no veies el goril·la. Per què? Doncs perquè tothom anava a veure la bronquitis de la senyora. Doncs la màgia es veu que rau en aquesta història. Aquest dia vaig veure amb un d'aquests personatges que estan pels carrers, que tenen allà un barret i que davant... Un indigent? No era un indigent, era un d'aquests que fa coses, i estava estirat, amb una cama posada aquí, l'altre sense tocar terra, i ell tampoc sense tocar terra. I, carai, no tenia res a terra, i vaig fer allò, l'espavilat, d'anar cap al darrere per veure què podia ser, i em va fer així, va canviar de... Jauqui! Va canviar la cara. Clar. I llavors es veia més o menys, que bueno, era un ferro gros que el tenia enganxat. Passen per no sé on. Però la veritat és que feia roig i tires. I un ferro gruixut, a més a més, perquè clar, si els vens... I està quiet allà, també, déu-n'hi-do com has d'acabar el dia, eh? Jo no sé què dir-te, però vols dir que això és pitjor que baixar amb una mina a treure putassa 8 hores, o fotre de manobra, anar fotent pasta dalt d'una bastida? Ara m'has fotut un dilema. O netejar boscos, o fer llenya, no sé què dir-te, eh? No, sí, tot és fotut. No, a veure... Com els que, ja per acabar, que ara m'ha vingut al cap els que cobren 3.000 euros i que amb totes les puges no els arriba el mes, eh? És fotut això, eh? Només sap el que s'hi troba amb això. Sí, no? És molt fotut. És molt fotut, sí. Ara m'ha vingut al cap que no sé què hi pinta això aquí, però saps que estàs fent un programa i estàs pensant en alguna tonteria. A mi quan vaig veure aquesta notícia, dic, hòstia, que hi ha gent que de veritablement cobra al mes el que jo guanyo en un dia, vaig pensar, aquest món és molt injust. Molt.
Vols una mica de xampany francès, que el tinc allà al cotxe? És Moet? No, home, no. Ah, no. És Bollinger, gran danès, el de James Bond. Sí, no. El Moet ja és com... Ja res, ja és com... El de vidre, aquell de bar, el blanc d'abans, el castell... Rondel Carta Nevada. El castell fullit, sí. Cordon negro. Cordon blanco. Cordon negro. Bueno, va, escolta'm.